Hola, som Astroba, som el col·lectiu d'astronomia de l'Autònoma i ens defensem sota el lema que tothom pot mirar les estrelles, ja que no importa els estudis que cursis, tothom pot mirar el cel i gaudir d'ell. Des d'Astroba ens dedicam a fer sortides a la muntanya per mirar les estrelles i els esdeveniments astronòmics més importants. Actualment tenim una exposició al Centre de Recursos de l'Autònoma, la qual podeu visitar, i tenim exposades les fotografies més bones que hem fet amb el col·lectiu i fotos de les millors sortides que hem fet fins ara. La majoria són a Àger, un lloc molt fosc de Lleida i amb uns cels molt bons. Si vols seguir les nostres activitats, pots seguir-nos a Instagram, Twitter i tenim el nostre correu i aquí a l'exposició podreu escanejar un QR que us portarà a les nostres xarxes. Per inscriure's al col·lectiu és tan fàcil com buscar les nostres xarxes socials, com Instagram o Twitter, i emplenar el formulari que tenim a la biografia de la xarxa social.